amb aquest aire de matec, jueu arran, pastor grec, i els meus cabells els quatre vents. I aquest mirar tan indecis, ara amargant, ara endolcit, de dies bons i de mal temps. Potser faig pinta d'haver estat lladre de fruites i de blats, de camps que acaricia el sol. Però és que m'hi aixec i faig l'amor, com hi he jugat i m'hi he perdut, sense mai perdre-m'hi del tot. Amb aquest aire de matec, jueu arran, pastor grec, i els meus cabells els quatre vents. I aquests meus ulls descolorits, verdosos blaus mig enfosquits, em faig mirall de tots aquells. Amb qui he sofert, amb qui he gaudit, perquè el meu cor no s'ha rendit ni penedit. Marina, com estàs? Sincerament emocionada d'estar en aquest espai. Jo no sé si estan aquí t'han anat revivint d'alguna manera records, perquè tu hi vas ser en aquesta casa. És que m'ha colpit entrar a dintre de la casa. Aquest espai, jo he vingut a inauguracions i no ja l'havia assumit com un lloc públic. Però a dintre de la casa, el bany, la cuina, els veig a ells, veig un bufet que hi havia on guardaven el pa, els veig, i a Pela Espanosa, la Nicole, i veig tot el que em van donar. Què et van donar? Tot el que em van donar. Em van donar accés a un món que jo desconeixia. Em convidaven amb uns amics seus que vivien aquí a Sant Vicenç, al poble de Sant Vicenç, perquè ells jugaven a la petanca. Després feien uns sopars amb uns vins exquisits, es cuidaven molt bé, i les seves converses eren molt sofisticades, eren molt d'esquerres, eren persones cultes que s'estimaven i s'admiraven entre ells, i de les seves converses jo vaig aprendre molt. Mira, si et sembla bé, perquè ens faci companyia d'alguna manera, ens han portat aquí una cosa, l'Helena Ribas. Sí, podem donar les gràcies des d'aquí. És l'alcaldessa. Ui, espera. Que és molt bonic, Marina. Jo veure, he esperat no ensenyar perquè ja sé que el vas veure, però sempre va bé aquest primer impacte de tornar a veure doncs, un regal tan bonic com és aquest, no? A veure què és això. A veure si podem veure. Ah, és un quadre? És un quadre. A veure el quadre. I en aquest quadre, qui ets tu? Ah, clar. què et ve al cap quan veus aquest quadre? No posa l'any, Gemma? L'any... Mira, aquí 78, pot ser? 78. Una mica més, una mica després de la mort de Franco, el general Franco. Que em, doncs, recordo aquest espai. Deixarem aquí que ens faci companyia. Sí. Fanosa, d'alguna manera. Aquest ja era un espai privat, perquè era dalt, on ell dibuixava. Ell esculpia i dibuixava. I hi ha també un record, això, una foto. I la foto no de sabia tu, que la teníeu així. Perquè he pensat, mira, és bonic que tinguem d'alguna manera doncs aquest record, no?, d'aquest dibuix que et va fer i d'aquesta relació que vas tenir amb ell. Sí. Perquè al final, Marina, les persones que ens obren mons de petits, hi ha una mena d'agraïment per sempre, no? Etern. Etern, Quines van ser aquestes persones que al Vendrell et van acompanyar, et van fer de mestres quan tu vas arribar? Perquè eres molt petita quan vas venir de la Gornal cap al Vendrell. Jo vaig néixer a Gornal, els meus pares eren pagesos, en el si de 5 germans, i la meva mare de Bellvei, el meu pare de Gornal, com diem, i eren unes persones que es van haver d'adaptar amb 5 fills, vivint dels cèntims que donava el camp, en uns moments que hi havia molta crisi, i recordo una infància meravellosa, on això no comptava, on el meu pare portava esvergínies i feien unes escalivades meravelloses i pebrots, on nosaltres ajudàvem a trepitjar raïms, llavors encara es trepitjaven els raïms. Era un món lliure, salvatge, on jo anava a col·legi i es cantava el Carol Sol sense cap consciència de res polític, sinó de l'alegria de cantar el Carol Sol, que volia dir començar cantant, no? Amb una senyoreta de l'Arbós, que era una persona excel·lent, meravellosa persona, que ens va ensenyar el castellà en català.
Jo encara recordo que deia, això es diu luz. Luz, doncs vinga, això es diu luz, no? Clar, sense cap rancúnia, sense cap venjança. Això fa que estimis totes les llengües. Això fa que et dona un sentit, un sentit comú, però que després et fa reflexionar també sobre això, perquè és com una eina de doble fil, no? Per què no ens van explicar que hi havia hagut una guerra civil? No ens ho van explicar tampoc, no? Per què una vegada venia, jo recordo una vegada que veia un inspector a Gornal que des del darrere ens vigilava, jo no sabia per què, no? Però hi havia un rector, mossèn Salvador. El del CEP? El del CEP. M'ho vas explicar fa 4 anys quan et va entrevistar i se'n va quedar, no? La Santa Trinitat amb el CEP. Pare, fill, Esperit Sant, que tampoc s'entenia bé, però una sola cosa, Pare, Fill, Esperit Sant, però ens ensenyava doctrina, catecisme, que després es deia al camp, a la vinya. I ell, que era una persona que era de requeté, que era requeté, que són els que van ajudar Franco, sí. Però que una persona meravellosa, que estimava la pròpia cultura, perquè eren carlins, no? I estira allò de Dios, Patria y Rey, Dios, Patria y Rey, que ara diuen que els independentistes s'han basat en els carlins. Hi ha tot un debat molt interessant sobre això, no? Però això és un punt i a part. Llavors, jo et dic que aquestes ramificacions, no? Sí. Mossèn Salvador, meravellosa persona, que m'ha ensenyat totes les cançons a les caramelles, que molt anys més tard jo vaig incorporar en el disc de Clàssics Catalans. Totes aquestes cançons que em van donar un substrat i una base musical extraordinària. I aquesta natura, aquest contacte amb la natura, perquè me'n recordo també com parlaves del teu pare, que els troncs que tallava, després era la llenya que us escalfava a l'hivern, no? No sé si d'alguna manera aquest aprenentatge de la natura a tu t'ha fet entendre la vida d'una manera diferent, aquest contacte tan directe de veure que ve una tempesta i això emporta tot? Segurament, clar que sí. Tot queda imprint, tot queda imprès a dintre teu. Llavors, per què arribo aquí? A Vendrell. Llavors els meus pares, això que et deia de la crisi, la meva mare i el meu pare van pensar que a Vendrell nosaltres estaríem millor pels col·legis, van posar una botiga de queviures, etc. I aquí per mi va ser un contrast brutal, que em va costar molt de patxugar. Imaginem-nos-ho, quants anys tenies més o menys? 12, 13. 12 anyets, va venir la Marina al Vendrell. Sí. I què et vas trobar? Un lloc, primer hostil, per mi, però meravellós. Però hostil. Hostil per què? Perquè jo em van posar al col·legi de monges, allí hi havia una altra disciplina, una altra cosa, el col·legi de les monges, d'aquí el col·legi de les monges, i jo era una nena que no tenia aquest nivell per anar allà, no sabíem poquetes coses i no estava a l'altura, no anàvem molt endarrerida. Llavors això feia també que no em volguessin com amigues, perquè els deia si amb un grup d'amigues de la meva edat si podia sortir amb elles els diumenges i em van dir que no. Que això ja va ser el pes del rebuig. El rebuig. I una mica aquesta paraula que es diu, no?, que et fan bullying. Sí, una mica, un aroma d'això, un aroma, eh? Un aroma. I tot això que se'm va caure a sobre de sobte, perquè nosaltres jugàvem a tirar pedres al camp, en un camp d'argila, tot era lliure, nens i nenes, i no hi havia colles, tots ens interrelacionàvem. Gornal, 200 habitants, 250, un poble de pagès, amb les cabres, amb una carretera, que hi havia també un brugit, que hi havia una vida, amb un pont preciós. Salvatge. Amb una presó, que jugàvem a dintre de la presó, amb uns pous, una muntanya, que trobàvem coses com el meu germà i jo i un altre nen vam trobar una pistola, una bomba, jo què sé, saps? Restes. Aquí, a Vendrell, tot bé, era ordenat, hi havia una disciplina, i jo no em vaig adaptar amb això. Em va costar molt, i això que és una desgràcia, que jo vivia com una gran desgràcia, va fer doncs que com que no podia sortir, perquè ningú em volia per sortir, perquè anaven a ballar aquí al Cau de l'Arc,
I tot això va fer que jo em quedés a casa meva i m'enfoqués en el que m'agradava, que era la música, no? I recordo que retallava totes les revistes, que amb la meva germana anàvem a comprar, una revista que es deia El Duo Dinàmico, una altra que es deia Fans, i jo retallava, doncs, i feia una col·lecció doncs, del Rafael, que em va agradar molt, que m'agradava molt. M'agradava molt aquesta expressivitat que tenia ell. Yo soy aquel que cada noche no te olvida. I els arreglos, aquells arranjaments tan èpics, no? I tot aquest va ser el meu món. A mica vaig sortir, vaig trobar amigues, vaig anar fent, em vaig buscar la vida, em vaig espavilar. Però el xoc, el vaig poder superar aquest xoc. I després, la meva mare, quan havia fet molt pràctica, quan havia fet amb els meus germans, sortia de col·legi i ens buscava feina. I a mi em va tocar anar a vendre diaris a Cal Jornet. Això, quan eres d'aquesta edat? 13, sí, 14? 13. L'Àgora, el gran aprenentatge. El grandíssim aprenentatge. Què et va ensenyar? El Jornet, què em va ensenyar? Vendre diaris allí, no? Vendre diaris allí. Em va ensenyar veure diferents persones. Vaig veure tot un món diferent, venia gent molt diferent. Jo els venia al diari, tornava al canvi, després ordenava totes les revistes. Allí hi havia una dona que es deia Agneta, que coneixia, que era parenta llunyana del Pau Casals, que vivia molt a prop del carrer Santana o el carrer de l'Hom. Venia allí a Cal Jornet, li rentava, perquè ell se li havia mort la seva germana, i venia allí a ajudar-lo. I llavors ells comentaven, jo ho havia sentit a dir, no?, que amb el Pau Casals hi havia els que havien guanyat la guerra i venien allí a comprar diaris, com a, no li deien Pau Casals, li deien el guitarrista. Fixa't. Jo no entenia això, no?, que un violinista, un violoncel·lista, d'alguna manera, violoncel·lista que jo veia allà uns llibres així sobre ell, del pare del Macià La Vedra, no? Hi havia uns llibres que jo els fullejava, li diguessin guitarrista despectivament, no? Perquè a mi també m'agradava tocar la guitarra i a mi m'agradava la música. Llavors, el Jornet era un home, després vaig veure el que eren dretes i esquerres, un home que tenia un sentit d'esquerres, un home íntegre, un home bo, i ell tenia un tocadiscos, el baixava baix els dies de festa i posava discos de cançons de sarsuela, que jo ni sabia què era. Que ella va ser una escola per tu. Ah, clar. I posava la sarsuela de Marina, i posava unes sarsueles meravelloses i abocadores, i també posava discos de Alejandro Ulloa, que ja em diràs tu, jo, però mira, se m'ha quedat. I Alejandro Ulloa recitava Espronceda. Tot això em va donar un bagatge brutal, em va despertar tots uns sentits culturals que jo ni coneixia, ni havia accedit, ni imaginava. I després, un record brutal que m'ha vingut avui al cap pensant en tu, Gemma, és maten el primer Kennedy, tia. Assassinen el primer Kennedy. La Vanguardia, tots els diaris, el president Kennedy, que amb això podem saber l'any que jo estava allí, el president Kennedy, John Kennedy, i Estats Units, jo no sabia què era Estats Units, i la gent com comentava, i això em va colpir moltíssim, molt també, no? Perquè vaig veure que era un home jove, que l'havien assassinat, ho connectava amb tot el que explicaven de la Guerra Civil, perquè el Jornet també explicava que has de pensar que aquesta botiga que tu no vas conèixer estava a la plaça Robert, es diu, ara actualment. El doctor Robert, a plaça Nova. Doctor Robert, no? Sí. Doctor Robert era. Doctor Robert és un carrer. No, això estava... A la plaça Nova. Allà això estava on hi havia... No, a plaça Nova no, perquè és el Cal Montbrú, no? La plaça Nova, sí. Que doncs, hi va treballar molts anys la meva estimada germana Jana. També era un món, allò també era un món, el lloc en si mateix, no? Allà on hi havia el bar El Cafè d'Espanya, un cafè meravellós. Era un món riquíssim, on hi havia Cal Escoda, Cal Escofet, després hi havia la pastisseria de Cal Vidiella,
Tot això eren persones meravelloses, riquíssimes culturalment, amb les seves converses. I que bonic aprendre d'aquestes persones, no? I ell explicava una cosa que també em va colpir, perquè no sabia res, era una nena. Doncs el jornet explicava que hi havia hagut uns veïns per allí que tenien un... No ho he explicat mai, això, tia. Endavant, Marina. Que tenien una carboneria i venien fustes, llenya i carbó. I es veu que en temps de guerra se'ls havia acabat el carbó. I havien posat un cartellet que posava "Se acabó el carbón, mañana habrá leña". I que es va interpretar... L'endemà els van trobar morts, els van matar. Ostres, a mi hasta a mi això em commou, no? Dic, voilà, que diuen els francesos, no? Com la Peles, com el Nicole, que parlava en francès. Voilà, és el que jo vaig rebre a tots aquests inputs. Però allí venien a comprar el fill de l'abogat Eures, que era molt simpàtic, per cert, l'abogat Eures, amb una barba que portava, era molt simpàtic, ens donava caramels a les nenes i els nens, i llavors venia el seu fill amb una barba, jo no havia vist mai amb una barba, ell venia amb una barba, i també venia l'antic alcalde de Vendrell, el carnisser, i aquests dos anaven a Barcelona, i compraven, jo recordo que compraven, l'Eures comprava una revista que es deia La Codorniz, que jo, que ja sabia llegir, posava per a persones intel·ligents, audaces, i el Martí Carnicer també comprava revistes molt intel·lectualitzades, etc. I anaven a Barcelona, anaven a aprendre, a fer una carrera a Barcelona, i que era un altre món també. Llavors això també em feia pensar, hi ha un altre món també, aquest meravellós que jo ara visc, no tenia ja res que veure amb Gornal, meravellós culturalment, perquè jo també vaig conèixer i cantava la coral amb el Toldrà, també vaig aprendre melodies, moltes cançons, o també feia una miqueta de rabadà, o no sé de què feia, els pastorets, que els feien aquí al Brisamar, hi havia un autobús allà a la Rama i ens portaven a tots els nens allí, i em sembla que feia de pastoreta, tot aquest món riquíssim, cultural, musicalment, i veia que aquests anaven a un altre indret. O sigui, el bucle cada vegada es feia més gran. Clar, aquests anaven cap a una altra Ítaca, no? I jo també vaig fer aquest camí, vaig anar a Barcelona. I aquí estàs avui, i déu-n'hi-do, eh? Jo a vegades anar a Barcelona, no sé, jo la primera vegada que hi vaig anar, clar, quan vens del Vendrell és, buah, és com un altre món, i el venir de poble... No sé si tu sempre has tingut aquest orgull de ser de poble, és una cosa que amb el pas del temps... Com ho has viscut, això? El pas del temps, aquest pas del temps... Jo el que recordo, per exemple, d'haver col·leccionat coses del Rafael... Sí. Doncs jo recordo que una vegada a mi em van elegir, la meva professió, per anar a Madrid a parlar amb el... Amb el rei d'Espanya. Amb el rei d'Espanya, l'altre, que llavors gaudia d'un gran prestigi. No era qualsevol cosa anar allà amb el rei d'Espanya i a més veure on vivien i tot, que això són figues d'un altre paner, és un altre histoire, una altra història, però a mi em va impressionar molt això. I jo recordo que després jo havia quedat amb uns amics al Circo de Belles Artes de Madrid i allà vaig conèixer el Claudio Magris, que jo he llegit molt, que havia fet el Danubio, i també havia llegit la seva dona, que havia escrit un llibre que a mi m'ha impactat molt, que es diu Verd aigua, verde agua, i a l'avió de tornada em vaig trobar el Rafael, tia. El Rafael, i m'havien donat... Que tu tenies allà col·leccionant-lo. Sí, m'havien preferit, i em trobo allà el Rafael. Dic, ostres, el Rafael. I vaig anar i li vaig dir, quan ja es vien enlairat, li vaig dir, Rafael, jo me llamo Marina Rossell, soc una cantant catalana, tal, tal. Diu, ah, tu eres la xica que cantes, em va dir. Dic, sí, tio, soc la xica que canta. I li vaig explicar això. I llavors ell es va aixecar, em va abraçar, el vaig veure molt baixet, i de tot això em va impressionar més. Mira que em havia impressionat conèixer la Claudio Magris, la seva dona que em va impactar,
la Marisa Madieri. El rei d'Espanya, tia, el rei d'Espanya, el rei d'Espanya, Gemma. Però veure el Rafael, veure el Rafael, i per què? Perquè són records tendres de la teva primera, com del teu primer vol, del teu primer vol. I ell vaig poder transmetre això amb el Rafael. I quan, bueno, vam baixar junts i tal, i em va abraçar fort i em va dir: "No, me voy a acordar de esto." Digo: "Sí, pero Rafael, es más de lo que tú te imaginas. Yo era muy pequeñita y te mandé este álbum y me lo debiste firmado. Un día te lo mandaré porque quiero saber si la firma era tuya o era otro." Diu: "No, no, era mía, lo firmaba todo." Mira que parles d'aquesta edat, quan són petits, com vam fer l'entrevista amb el Francesc Torralba, sí. Pau Casals deia que els nens petits, quan tenen entre 9 i 10 anys, que ja entenen el significat de la paraula, els has de dir: "Tu ets una meravella, ets únic." No? Perquè posar això... Internalitzar. L'autoestima, la confiança. Clar. I llavors jo em feia pensar que el destí mai se sap què passarà, no? Però quan vas tenir el mestre de música que li va dir a la teva mare que tu no servies per la música... Ostres, això vols entrar aquí? No, per dir sí. que a vegades et diuen no, i mira, després de la teva vida ha estat això, vull dir, amb els nens petits, amb els adolescents, a vegades dius no, això no ho faràs, i mira, tu t'has dedicat a la música. Aquest em va dir que no servia, era no vull dir ni el seu nom, pobret, era de Gornal, i a mi em va donar un disgust em va destrossar el cor, no? Perquè jo anava amb la meva germana, que feia batxiller, i ella anava allí a aprendre de música perquè era una obligació. Però jo tenia un delit, no?, que li ensenyava debajo un botón, ton, ton, encontró Martín, tin, tin. I bueno, jo li vaig dir a la meva mare que m'ensenyés, i jo anava a classes de música amb ell, i ell un diumenge va venir a casa, jo em vaig amagar darrere de la porta i li va dir que jo no servia. I això va ser brutal, Gemma, brutal. Però aquí a Vendrell, la meva mare, jo li vaig tornar a dir, i em va portar amb el Ventureta, que vivia aquí al carrer Racó, al costat de casa meva. Va ser meravellós. Aquest em va dir que sí, em va ensenyar una mica de piano, i tots els acords més bàsics de guitarra. I cançons, i coses, i preludis, les sardes de Monti, tot, tot. I em vaig recuperar, clar, em vaig recuperar. Cap no és definitiu, no hi ha cap no que sigui definitiu. Cap no. I ets una dona resistent, Marina. I resilient. I resilient, que encara és més que resistent. Mira, aprofitant que estem aquí, sí, a Pèls Fenosa, hi ha aquell text tan bonic d'Alexandre Cirici, que el vaig escoltar, que el recita l'Ovidi Montlló, i deia, Fenosa és algú que resol dedicar-se a la part de l'esperit quan la majoria es dedica a la matèria. És algú que vol preservar la intimitat. Algú que vol afirmar que no sols de pa viu l'home. Algú que sap que no hem vist mai un esperit sense matèria, però sí matèria sense esperit. Jo et volia preguntar ara de quina manera cuides tu el teu esperit. L'esperit jo només l'alimento amb aprendre. Aprendre, aprendre, cada dia aprendre. I l'altre dia Manuel Forcano em deia, el gran poeta Manuel Forcano em deia: "Marina, jo ara m'he obligat a llegir durant mitja hora lletra, que només sigui l'ordenata." I ara jo també ho faig, m'obligo cada dia, Gemma, a llegir que no sigui l'ordenador, a llegir lletra. I ella em va dir: "I llavors, quan ja m'hi poso, ja és més de mitja hora, ja és una hora." Doncs jo també ho faig, llegir, llegir, llegir. Perquè et fa viatjar a altres mons, t'enriqueix a nivell visual, perquè et provoca imatges, sempre la bona literatura, imatges. I les imatges et provoquen el viatge, aquest viatge emocional i espiritual, no? Llegir i aprendre, que això al meu pare també li vaig veure fer fins a l'últim moment. Sí? Llegia, llegia. No, ell llegia, però llegia coses de l'Oeste i tot això, novel·les de l'Estefania, llegia el meu pare. Però el meu pare em va ensenyar a llegir els diaris, perquè cada dia llegia ell el Noticiero Universal i després també a Gornal ens portaven l'Hoja del Lunes, i també em va ensenyar a llegir. Però ell, jo recordo que anàvem a passejar i veia un poquet de tabac llançat allà en un marge, i em deia: "Agafa'l, agafa'l." Dic: "Ostres, pare, però que si està aquí tirat, tu agafa'l." Però així de bestiota, el meu pare, jo l'agafava i deia: "Llegeix d'on ve, llegeix d'on ve, que sabrem d'on ve aquest paquet de tabac." I llegia,
Veus? Doncs són belgues els que ho han llançat. Veus? Són alemanys els que ho han llançat. No? Perquè pel paquet del tabac ell deduïa això. Una cosa que m'ensenyava. I la teva mare? La meva mare, una meravellosa, meravellosa, la meva mare. La meva mare, d'ella em ve a cantar. Perquè ella allà a Gornal, quan es tenia la roba, cantava. I a més feia allò del mailing aquest, que cantava només els estribillos, les tornades. I todo a media luz los dos, som i serem gent catalana. Tant si es vol, anava fent totes les cançons, però només feia els estribillos. Y él llegó en un barco de luz del de extranjero, aquell trosset meravellós. Mira mi brazo tatuado con este nombre de mujer. Doncs la meva mare cantava aquesta cançó de la Concha Piquer, ella que va morir molt jove, pobreta, i amb una cosa senil, amb una hidrocele. Jo recordo que un dia li vaig posar aquesta cançó, Gemma, i va reaccionar. Sí? Va reaccionar. Stop, la vaig posar. Mira mi brazo tatuado. I va reaccionar quan estava en un món, en el seu món, no? Quan... És que la música és com de l'última part del cervell, no? Que encara es manté viva. És preciós, això. Amb aquesta tranquil·litat i la calma amb què Apel·les Fenosa treballava, no? Que és el que, quan treballes amb la matèria, jo no sé si en aquest punt de la vida el que més cuides també és la tranquil·litat, és a dir, fer les coses amb calma, anar en contra del que s'imposa, no? Que és l'estrès, el córrer, el córrer, córrer. Tu protegeixes el teu temps i la teva tranquil·litat? Doncs no ho feia, però és la cosa que ja hauré après del maleït virus de la Covid-19. Aquesta l'he après. I crec que és una lliçó que he après per ja no abandonar-la. Sí, no? No cal tornar-la a prendre. He après a fer molta menys vida social, a triar molt, a triar inclús els concerts, a no cantar tant. Sí? Sí. A fer les coses d'una altra manera i sobretot, a no tenir aquesta cosa de que el cor et va amb unes revolucions brutals. L'estrès, no? D'anar accelerant. Bum, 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 no? Anar als llocs amb molta antelació. Ja ho saps, això, perquè tu hi hem anat allò. I et dic, va, una miqueta abans, no? Zum, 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 que tot això és l'estrès, no? Que és aquest batec que sents molt més fort del que és quan tens calma, no? Això ho he après i m'agradaria no oblidar aquest aprenentatge. Hi ha alguna altra cosa que hagis après? He après, doncs, en el confinament, en el rigorós confinament, que jo ho vaig portar superbé, perquè vaig fer aquesta cosa de, ja que no podia anar cap a fora, anar cap a dintre, que diria el Cisa, el nostre amic Cisa, doncs vaig descobrir que quins eren els moments més feliços que jo havia viscut a la meva vida. Que bonic, quan... o sigui, amb aquesta solitud. Sí, perquè vaig fer sola. I t'acompanyaven tots aquests moments que tu t'han fet feliç. No m'acompanyaven. M'acompanyava molt més llegir, Netflix, les trucades telefòniques, llargues trucades, llargues converses, i la meva terrassa, una terrassa que està a la seva família, que hi ha moltes plantes, vaig veure la transformació. Una mica l'arbós, no? Totes les plantes que tens allà, t'has portat una mica el Penedès cap allà a Barcelona. Sí, clar, i un foc a terra, i després també aquesta transició que la meva terrassa va fer de l'hivern cap a la primavera, i tota la muntanya de Collserola que la veig, i veig la Torre Foster, i veig que allí hi ha la casa del Verdaguer, la Vila Joana, tot això. Llavors això és el que m'ha acompanyat. Però les reflexions que jo em feia eren, i bueno, doncs què, si ara et pilles aquest coronavirus i et morissis, què et queda, tia? Pensava jo, què és el que t'ha donat més benestar dintre el teu cor, el teu esperit, què t'ha fet ser? Mira que podria dir el públic, Gemma? Sí? Podria dir el públic i podria dir els moments, entre cometes, de glòria, que dius, estic aquí cantant, i la gent està dreta,
tant d'esforç que he fet per memoritzar aquestes lletres, que he estat tant de mesos memoritzar-les, per poder-les retornar. Però no era això. Això també comptava, però no era això. Doncs què era, Marina? Què era? Jo pensava, doncs què és? Moments d'amor, de sexe, de plenitud, d'enamorament. Tampoc. Tampoc. Què era? Què era? I jo pensava, bueno, a veure si s'acabarà. A veure si s'acabarà el confinament i no hauràs descobrit què eren els moments de... Allò, moments feliços, de plenitud. Allò, Peter Handke. Moments lograts. Moments que han estat fonamentals, que t'han canviat la vida. L'amistat. L'amistat, per sobre del sexe, Gemma. I t'ho dic jo, que encara tinc libido. El moment de la meva vida, no? Doncs l'amistat, els moments en què jo he estat amb persones on he pogut ser jo, on hi ha hagut una mica, on hi ha hagut vi, on hem... Bon tiberi. Sí, menjans bons, poquet, però molt bo, on hem pogut ser, on jo he pogut ser jo mateixa, on aquelles persones que em voltaven no em podien jutjar, ni em no jutjava els altres, que és la verdadera amistat, aquests són els moments feliços i de plenitud. Que bonic. I aquests són les coses bones que jo veia que perdurarien a dintre meu, no? L'amistat plena, que vol dir que ningú, torno a repetir-ho, no? Que ningú et jutja, que el que tu expliques no és que tu ets tu, que tu pots ser tu. No hi ha cap màscara, ni has de fer cap paperet, sí, ni cap numeret. Sí. Som com som. I el vi, i el bon menjar. Tot aquests ingredients també, un vi bo, tot un vi de granatge excel·lent, menjars bons, i això són els moments feliços. Que són petits, sí, i discrets, sí, no? Però és, sí, el que al final, sí, omple. També una mica tots els altres que t'acabo de rebutjar. I altres també, el públic, els concerts, perquè si no... Sí, i l'amor i el sexe. Però aquests, ostres, són purs. No hi ha, són purs, Gemma. Són purs perquè és el desig d'estar allà. És que és natural, no es pot forçar això. No? Amb unes persones passa i amb altres no passa. Exacte. I aquesta complicitat. Sí. I que bé quan passa. A vegades et sento parlar tu de petita, en entrevistes, de les teves columnes, no? Quines diries que són ara les columnes, això, que vertebren, que t'agafes a la vida? Què és important per tu ara? Oh, què és important ara? Jo sento que és molt important ara, en aquests moments convulsos que viu Catalunya, que vivim, no antagonitzar, no barallar-te per una idea, respectar l'altre, que encara que pensem diferent, això no faci que la nostra amistat ens exclogui un de l'altre. És molt important. Perquè jo he vist que s'han trencat amistats que eren sòlides només perquè un és independentista i l'altre no. Per mi és molt important això, cap tal. I faig aquest esforç i els altres fan aquest esforç. Que no compartir una idea no ens pugui separar, no ens pugui fer brallar, no ens pugui insultar-nos, no ens pugui excloure. Cadascú estarà en el seu raconet, no?, mirant-se el seu melic, d'alguna manera. Això és molt important i també ho faig extens a tothom, no? Perquè és un moment en què hi ha unes posicions molt radicals, no? Sembla que no hi hagi un balanç. Si és el sí o el no, el blanc o el negre... Però si es veu fins i tot a Twitter o a qualsevol lloc, no? Has de ser molt radical. O pam, els matisos, sí, ja no hi són, no? Ja no hi ha el gris, ja no hi ha el balanç. El Twitter ja és... Sí, jo. No, i clar, ja. Un llença el veneno, l'altre... És la plaça, no? Que tires algú a la plaça i anem-lo, sí, a cribillar. Sí, sí. Mira, el que et deia abans de Fenosa, que d'alguna manera m'ha fet pensar en tu, és que vaig estar mirant un documental en què ell parlava justament aquí i deia: si pogués fer una escultura sense matèria, seria feliç. I pensava que gairebé és com dir que si pogués fer una cançó sense música, seria feliç. Pensava una mica en l'essència, no? En aquest buscar l'essència, que és com l'Antònia Vicenç, que tant ens agrada. O sigui, fer una cosa ja sense res, no? Anar al mínim a l'essència, que al final és el que tu cada vegada busques més, no? Ell era un francès. Ell era, no era català, era francès. Apel·les Fenosa.
I això ho deien ja tots els expressionistes, no? I ho deien els surrealistes, no? Perquè és clar, i fer una cançó sense melodia, sense música, és l'abstracció. Sí, sí. És abstracció. Fer una escultura sense matèria és el no-res, és imaginar-te-la. És clar, que en definitiva la música... perquè tenim un objecte que està dintre l'objecte, però la música és, tampoc hi ha una partitura. Però on està la música? No la pots agafar. Tampoc, no? No té matèria. No. Ell volia, clar, això. Però aquesta és meravellós. Que cada vegada vols buscar més, que sempre m'ho dius, l'essència, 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 traiem tot el que sobre i anem a buscar, i fins i tot quan això suposa un risc, que és no anar al que és obvi, no? De sempre, d'alguna manera, superar-te, no? A mi sempre m'ha semblat, ja ara cada vegada més, no? Línies pures, no? Amb l'arquitectura, no m'agrada gaire el barroc, m'agrada més les línies pures, aquesta casa que no té títol, que no hi ha cap arquitecte, no? Quines línies pures té, quin benestar dona, els colors, no? Aquesta cosa tan senzilla, no? No hi ha quadres, no hi ha res, ja no, no? La sobrietat, no? Les línies pures. I m'interessa molt en les cançons, si una idea la pots explicar en poques paraules, per què més, no? Potser és una limitació, pots dir, és una limitació i no pots desenvolupar més, potser sí, no? Però m'agrada molt l'essència, m'agrada molt la literatura, m'agrada molt tota la literatura que se la juga en poques paraules i que en poques paraules et troba l'emoció, que no hi ha barroquisme, que no hi ha cosa supèrflua. No? Com l'Antònia Vicenç, que sí, l'Antònia Vicenç és brutal, no? Sí. Antònia Vicenç és una... Expliquem que és una dona de quasi 80 anys que ha sigut Premi Nacional de Literatura i que fa una poesia d'una essència brutal, no? Expliquem aquell poema que tu em vas llegir, que ara fa molt poc anem a la... Que més que el títol era una persona, pare, què fem amb la mare morta? No? Pare, què farem amb la mare morta? Aquest és el títol del llibre, de l'últim llibre. Llavors hi havia un poema que era una mercè de memòria, però llegíem, no? Què farem? La posarem al jardí com si fos un arbre dret i inclinat, no? Serà el fanal que ens il·luminarà? Vull dir, és una imatge molt, molt bèstia i al mateix temps molt delicada, no? Sí, i per exemple, ella et diu també, és exactament això, no? També jo tampoc te'l diré sencer, però l'argument, perquè són dues línies, diu, bueno, doncs li podríem treure els ulls i llavors a la nit no ens caldrà mirar l'univers. I tallar-li les mans. És brutal, eh? Les que facin de llavors. Sí. Bueno, ho deixem a l'aire perquè cadascú sí, que vulgui... Sí, una dona extraordinària. Sí. Reivindiquem-la. Apel·la Espinosa deia que la humanitat... I a més serveix una paraula molt, que m'agrada molt, que és dels esgarrats. Aquestes paraules d'abans, que no sé si els esgarrats m'encanten, els esgarrats. Fa anys que no les sentia. Eh? Que sí? L'humanitat és una cosa extraordinària, no? Hi ha els tuberculosos, esgarrats, borratxos, drogats, els lladres, els negociants, els capellans, els poetes... Fa una barreja de geperuts i, de totes maneres, entre tots, la humanitat va endavant. És extraordinari. D'una humanitat de malalts en surt una humanitat ideal. No sé, tota aquesta humanitat, no, que el meu avi també ho parlava, no? De tantes persones i tants caràcters diferents que trobes a la vida i surt això que és la humanitat, el món, no? Sí. Tu la vida com te la maires? Et meravella encara? Sí. Oh, i tant. Eternament, fins que l'últim moment de l'E, clar que sí. Uf, moltíssim. Però jo, Gemma, ara em quedo molt amb els petits detalls i veig que els detalls expliquen molt més que tot el... T'ho explicaria amb un exemple d'una cosa, d'una conversa, però s'allargaria molt i et diré que el que més m'importa a mi en aquest moment, i ho devia aprendre a Cal Jornet, al veure tanta gent diferent, comprant els diaris, no?
Molta gent venia a comprar els diaris, no hi havia televisió, lloc d'informació, no? Són les persones. Les persones i la naturalesa. Que amb això ja vius. Les persones. Cada persona és un univers, cada persona et descobreix una cosa, cada persona té una mirada pròpia. És que les persones més humils tenen una mirada pròpia. Una persona que no ha tingut estudis et pot dir una cosa brutal que et traspassa. Jo he viscut això. I una persona que molt important et pot dir una cosa que mai més ho oblidaràs, no? Tothom té una cosa, tothom té una destresa. Tothom, doncs un fuster pot fer una cosa meravellosa, una dona pot fer un menjar extraordinari. Tothom té una destresa, tothom sap fer una cosa meravellosa que tu no podràs fer i que aquella persona sí. Tothom té una cosa per ensenyar-te, per oferir-te. Tothom, fixa-t'hi, no hi ha ningú que sigui ruc del tot, no hi ha ningú que sigui una inútil. Algun president, sí, que és hi ha presidents que són inhàbils de tot arreu del món, eh? El Trump, aquests, d'aquests no aprendrem mai res. Però de la gent, sempre. Per anar acabant, en aquest món que és tan d'ego, de jo, sempre, no? Què em diries que és, després d'haver fet tants concerts, tants discos, tot el que has fet amb Mustaki, totes les teves cançons, tot el que encara estàs fent ara, què és l'èxit? L'èxit és haver viscut aquests viatges de quasi que he fet per tot el món, quasi, eh? Tinc ja 65 anys, 66, i jo he pogut anar a llocs insòlits, des de Ciudad Juárez, des del Sarajevo després de la guerra, experiència brutal, des de Rússia, la Rússia encara comunista, des de tot arreu d'Europa, des de els països de, com Bolívia, a cantar, no? Mèxic, m'ha impressionat tant. Molts continents, tot Marrocs, tots els països, els egípcies, els egiptes, tots aquests països, això és l'èxit. Per mi, això és l'èxit. Fixa't. Haver pogut viatjar a països que m'hagués quedat fent un altre ofici no hi eren mai. Perquè a més a més, Gemma, quan hi vas com a cantant, tothom t'ensenya coses, tothom et passeja, tothom et diu on t'has d'anar, t'hi porten. Per llocs meravellosos. Jo he conegut llocs i persones meravelloses. I fixa't, perquè ara, amb el camí que hem fet amb aquesta entrevista, com començaves de Gornal, que anaves fent aquest caminet així al Vendrell, que després amb els diaris a Barcelona, pam, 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 fins al final tens una perspectiva enorme perquè has pogut viatjar per tot el món, no? Quasi. Potser la teva sort ha estat fer aquesta obertura. I que tot el bo ho vaig poder convertir en dolent. Això també és una cosa molt bona. Ah, sí? Sí, tot el que t'explicava, no? Un cert rebuig el vaig convertir en una altra cosa. Tot. És la resiliència, no? Sí, tot. Jo de penso... no callar-te amb el que és dolent, sinó de clar. Saber que després hi haurà un gir. No, i que allò també et serveix. Que també et serveix. Que tot et serveix. Tot és útil per tirar endavant. I el virus ens ha de servir per això, també. Tu t'ho andarà bene, sí. Mira, per acabar, Cirici deia de Peres Fenosa que tenia els següents béns de fortuna. Un molinet de cafè, una garrafa de vidre, moltes caixes de xampany, perfum, transparència i esperit. Quina és la teva petita fortuna? Uf, tot això que he dit... Perfum, les garrafetes, el vi, el molinet de cafè... Quin objecte? Jo tinc aquest molinet de cafè el dels meus pares de Gornal. Sí, aquest que es va rodant així. Sí. L'olor que feia el cafè, molt. I era petiteta i em posava morrada allà per assegurir, perquè jo era molt miop, encara no, era molt miop, i les olors i tot això ho tenia molt desenvolupat, i la memòria. No, em permets, sisplau, sí, que sí, pot sí. Ser tot, totes? Tot? Sí, em pots tornar tot. A dir? Pots tornar a dir? Mira, fixa-t'hi, a veure què tindré jo. M'ho dones, eh? T'ho dono. Gràcies, després hi ha el camió fora i després t'ho dono. Molinet de cafè, una garrafa de vidre, moltes caixes de xampany, perfum, transparència i esperit. Jo només que la garrafa l'ompliré d'oli d'oliva. Perfecte. I tenim tot. Ja podem anar a fer el dinar. Ja podem anar a viure. I amb aquest perfum, no?, que ens emportaríem de les coses, que al final és el que queda, és el perfum. L'aroma de la vida, l'aroma.
Marina? L'aroma són les vivències. Quina cançó li agradava a Fenosa que cantessis? Gemma, hem fet una entrevista que jo mai havia explicat res de tot això, eh? Això és el teu estimat avi, el doctor Ferrer, que era el metge de la meva germana, de la meva mare, el cel sigui, que jo volia ser infermera i ell em va ensenyar, donava uns cursets i em va ensenyar el que era la pressió arterial i l'esquelet humà, i que és un quadernet que encara el guardo, el teu avi, el doctor Ferrer. Jo crec que això ens ha vingut a visitar. Perquè estava aquí a Fenosa i un altre lloc estava... El teu estimat avi. Joan Maria Ferrer. Què et sembla si acabem amb una cançoneta? Sí, una cançó, un trosset. Quant temps tenim? No ho sé, podem fer una cançó, el que et surti. Per què no fem un 2x4 que sigui aquest el de la sardana? Que és aquesta cançó que jo vaig aprendre de petita. Adéu, rosa d'abril. Adéu, rosa encarnada. Demà, lluny del teu roser, d'enyorament em moriré. Quan et diran la teva fi, plora per mi, que per tu ploro. Plora per mi més dolçament que amargament. És el teu plor, això el plor. No ploris gaire, que et mereixeria el pes de l'aire. No ploris gens, no ploris, no. Per tu i per mi, jo que ja en sé bé, puc plorar. Millor. Bravo! Gràcies, Marina. Quina gran cançó. Gràcies, Mairó. Lluna, moneda de coure, a l'aire porta'ns fortuna, entre les dotze i la una. Si la lluna era rodona i roja, l'amor cantaria, l'amor a boja. Més ai, si ve blanca, rodona i blanca, l'amor cantaria, que la porta tanca. Lluna, moneda de cura, a l'aire porta'ns fortuna, entre les dotze i les...